per no callar. Un podcast de Gonzalo Borreda i Tono Calabuig. Hola corazones. Hola, com esteu? Una setmana més així. Una més. Sí. I, bueno, avui tenim una super sorpresa Surprise. que ja vam anunciar en l'entrevista que ens van fer en Ara Baida Albaida. Sí, que moltes gràcies, un beset, Sí, muac. viva Aran. Sí, Aran, un aplauso per Aran. Ole! Vosaltres pagadíssimes. Pues bueno, la sorpresa que tenim... Bueno, jo crec que primer podríem contextualitzar, perquè no sé si ho hem arribat a comentar algun dia, que este programa en un inici anava a dir-se Opus Gay. És de veres, Opus Gay. Sí, però que des del nostre gabinet d'advocats ens van avisar que pararem de contractar advocats perquè no tenim tant de diners i dos, que no ficarem aquest nom per si entràvem en querelles en el Santíssimo. En conflictes internacionals Clar. que olala. Exacte. Però bueno... En de València, que va en la capa roja, que a mi m'agrada molt. En Cañizares, com el futbolista. Exacte. Fantasia. Que per cert s'ha separat, però bueno, Qui, Cañizares és el retorn? te ho jure, no? El porter del València. Ja, és que el tinte ese jo crec que causa molts de conflictes matrimonials. Filtra i... Claro. Pues, bueno, lo que estàvem dient, que nosaltres, com una mena d'homenatge a l'Opus Gay... Pensar que ens va dir a Cañizares. Supéralo. No, a l'Opus Gay. Sí. A partir d'ara tindrem, en alguns programes tindrem supernumeraris. Exacte. I la nostra primera supernumerària no és ni més ni menys que... Mònica Gandia, psicòloga i amiga nostra. Un aplaudiment per a ella. Que passe, per favor. Obri-li la porta, que passe. Hola, bon dia, bona nit, el que siga. Lo que sea. Claro. Lo que siga. Moltes Sí. gràcies per donar-me past. Mira, A com tu. estàs? Molt bé, molt contenta d'estar així ara amb vosaltres, La parlant. I és que Sempre. teníem unes ganes de Sempre. portar-hi alguna cosa així al Sí. nostre... Als estudis centrals. Hem de confessar que per si després la vegeu per el carrer o per Instagram i l'assetgeu i tal, no vos pot dir on estan els estudis centrals perquè li hem vendat els ulls i en el cotxe hem pegat com un parell de voltes en abans per a que es perguera i no sap ara mateix on estem. He de dir que no sé on estic, però el piset és estupendo. Claro que sí. Genial. I com t'han tratat? Cerveseta, aire condicionat... I ja no anem a dir res més. No, perquè si no, a la millor poden ser on estem. Bueno, i anem a parlar d'un dels temes picantonets d'esta temporada. I no és de Cañizares. Avui parlarem de poliamor. Poliamor, sí. Que mos direu, buah, poliamor, què és eso? No? O, no sé, a la millor diuen, ara poliamor que està de moda. Perquè també, és el típic comentari que m'agrada molt dels cunyaus, no? Ai, és que com ara està això de moda, doncs tots heu de ser gais, o tots heu de ser lesbianes, Claro, o... a follar tots entre tots, és el que vos agrada. Cállate la boca, saps? Que ningú te demana la teva opinió. Efectivament. I, bueno, Mònica, què podries dir-nos què és el poliamor per a una persona com jo? Perquè jo he de confessar que estic prou desconnectat d'este món. Ni maneges termes, ni maneges res, així que què podríem dir que és el poliamor? Mare meva, esta és una senyora pregunta. Així, si obrim el meló, podríem estar dies i dies parlant de què és el poliamor. Clar no? que sí. Aleshores, podríem començar en què és la monogàmia. No? Ah, mira. Perquè si no Toma. parlem de la monogàmia, Sí. és difícil parlar del poliamor, no? Perquè on està el poliamor? Sí. No? Coneixeu algo de la monogàmia? Un poquet? Bueno, es basa en l'exclusivitat, no? Una parella de dos persones que tenen exclusivitat absoluta i en teoria es guarden fidelitat, no? I aquestes coses. Sí. Exacte. Moltes voltes quan parlem de monogàmia o pensem en monogàmia ens centrem com en la part de la parella. I en realitat Exacte. la monogàmia és un sistema. És un sistema en el qual estem estructurats. Vivim en un sistema monògam. Aleshores, què és el que passa? Que tot el sistema està preparat per parelles. Els viatges Sí. per què són? Oferta per a dos persones. Sí, això ho a l'espa. patisc un poc, un poquito bastante. I s'espera que tingués una parella. Efectivament, la part d'exclusivitat, fidelitat i tot això. I el poliamor, aleshores, en contraposició, què seria? Tindre més d'una parella? O que els hotels ofertaren un... que va, és conya. Un 4x1. Exacte.
En realitat, la part com un poc del poliamor naix en contra d'aquest sistema, no? Cada persona pot viure el poliamor i hi ha moltes definicions de poliamor, per això és que este meló és etern, no? La idea seria com trencar en que l'únic tipus de relació com en la vida adulta que és guai i que està bé és tindre una parella. Sí, exacte. Ai, perdoneu. I com nosaltres sempre estem tan a favor d'anar en contra del sistema, consideren que és superimportant i supersà que la gent, no, comença a conèixer també un poc que hi ha més enllà de la monogàmia, no? I d'allò que ens han inculcat des de menudes, no? Des de menuts i menudes, i que realment no sabem res més a banda d'això, i com tu has comentat, creiem que és el que és correcte, el que toca i l'única cosa que existeix. Perquè tampoc tenen moltes opcions, no? Exacte. Enllaçant un poc en el marica de poble, no? Mira. No hi ha més opcions. La teua idea és de tu has de créixer, has de tenir una parella. Pues això és la monogàmia, igual que la heterosexualitat normativa, està la monogàmia normativa com a sistema, dintre del sistema capitalista heteropatriarcal. El nomenem molt. Sí, sí. Això és. Però, clar, i jo tinc dubtes, no? Perquè al final, com es construeixen les relacions poliamoroses? És a dir, es partís d'una relació nuclear o d'una relació principal i després tu amb la teva parella decideixes obrir-la? O és possible no tindre una parella principal i directament tindre... O sigui, com que totes les parelles estiguen al mateix nivell? O com pot funcionar? O és lliure, cadascú tria? Clar, ahir seria com... Hi ha diferents conceptes, no?, amb això, perquè també estaria com l'anarquia relacional, no?, l'amor lliure... Què és això de l'anarquia relacional? Claro, o sigui, com que el poliamor podria ser com un paraigua, no?, que englobara moltes coses que estan fora de la norma que se'ns imposa, que és la monogàmia, no? Entonces, com poliamor pot ser tenir una relació tancada, i ara podríem parlar de què considerem tancada, que és altra cosa que em fa molta risa. Ja parlarem, no?, d'este tancament, o això, no?, pues com començar una parella tancada i després obrir la relació a altres tipus de relacions, o directament construir els vincles sense dir, pues tu eres la meva parella, no?, o tindre diferents jerarquies. El que passa amb la monogàmia i el poliamor és com que la relació de parella està per sobre de totes les relacions, no? La de parella va per damunt de la família, de les amistats, etc. El que parla el poliamor és que tots els vincles que tenim afectius són igual de vàlids, no? I que en el sistema s'hi dona més valor a la parella i vol trencar amb això. I ja pots tindre dos parelles o tres parelles o no tindre parella, no? Pots viure el poliamor de moltes formes. A mi em resulta molt interessant perquè jo crec que ja són una miqueta en este concepte algunes teories que diuen que les persones no es crien en una família o en una parella, sinó que es crien com en una tribu, no? És a dir, hi ha tribus indígenes que ho practiquen. Al final, una criatura naix i s'educa de tota la gent, no? O tota la gent contribueix a la seva educació. Seria possible crear una família a partir del poliamor? O tu això ho veus molt utòpic? Jo crec que és possible, tampoc conec experiències tan concretes, però aquestes experiències s'han intentat fer, no? Hi ha comunitats en les quals les persones es relacionen no tant com en nucli de parella, sinó com més de, podem dir, tribu, comunitat o en altre tipus de vincles. Sí que em pareix superinteressant el que dius tu, no? Del com fa anys, no? La monogàmia també sorgeix de la part capitalista de tindre que acumular el capital. Aleshores, jo necessito un contracte, que és el matrimoni, que diu que estos fills són meus i aleshores jo vaig transmetre estos béns que són meus. D'ahí naix com esta part contractual, no? De necessite que l'home i la dona principalment se casen i tinguin fills i descendència per a mantindre els béns. Clar, sí, perquè al final també és una cosa que a mi em fa molta risa i jo crec que a tot el món se li oblida un poc, no? Quan comencen... crec que a totes i a tots ens passa que arriba un punt de la nostra vida, no?, que sobretot quan ens anem cap a la nostra edat, uns 26, 27, 28... Boda. Exacte, boda. Me caso. I al final és un poc, jo crec que l'únic que la gent com a... Per lo que diem abans, que tenim en el nostre xip, no, que ens han predisposat en el nostre xip, que la boda pues, és això, és jolgori, és festes, que dues persones s'estimen molt i ens amaguen un poc com que estan... és un contracte, no? Que acaben... És un contracte. Exacte, que acaben de... Pues això, acaben de signar un contracte, no? Que té certes clàusules i que... Olala,
després, si hi ha algun problema, que evidentment pot passar, no passa res, no s'acaba el món, però bueno, que hi poden vindre molts de marrons. Sí, bueno... Que tampoc, perdoneu, que tampoc no s'ho vull desdibuixar ni llevar-li la il·lusió a la gent que es casa i tal, o sea, no, saps? Sí, bueno, ja, però... Pel cas. L'estadística està ahí, eh? Sí, és que sí. les estadístiques de divorços i tal estan per núvols, no? Però O sigui, també, jo també he de dir que això, perdoneu, és un poc, bueno, des del meu punt de vista, crec que és conseqüència de l'educació que hem tingut en el sentit de dir, creiem que quan arribes, o sigui, el que tu dius un poc abans, no? Que com el món està estructurat perquè al final acabem en parella i tinguem la nostra parella, jo crec que molta gent al final acaba ficant-se aquesta pressió de he d'estar en parella i una vegada estic en parella el següent pas és casar-se i tal. Clar, aleshores, quan tu creus que ja has aconseguit tot això que necessitaves per a ser plenament feliç i sa muntanya o sa piràmide es desfà, ostres, pues... Clar. Mireu-se el capítol de salut mental. Efectivament. Per lo que dius, Gonzalo, hi ha un concepte que defineix això. Mira, jo no sé qui ho va estudiar perquè no recorde mai ni els noms ni els anys, però... Mos dona igual. Mos dona igual, no? Esto no, No, però el tenim en la nos dona memòria. igual. És l'escalera mecànica de relacions, no? Que és el que tu dius, no? El que està bé i és natural és començar amb una parella, després conviure, després casar-se... És com que eix és el model vàlid de relacions. I si tu tens un altre model, pues igual no és tan important, no? Tan seriós. I el matrimoni a nivell contractual és un signe de com la monogàmia és un sistema, perquè al final jo puc conviure amb la meva millor amiga del món que me l'estime més que el que siga, i si està malalta jo no tinc un contracte que puc anar a cuidar-la. I si tinc un contracte matrimonial amb la meva parella, sí. I això vol dir que el sistema beneficia unes relacions front a altres. Exacte, poder entrar a l'habitació de l'hospital o poder passar a... Sí, i és fotut, saps? És molt fotut. Perquè al final qui està dient, o sigui, qui està dient o qui és el sistema per a dir-me a mi o per a dir-te a tu o a qui siga que tu eres vàlida per entrar en aquesta habitació i una altra persona no. Clar. Manteneu un pol, vull dir, pues, sí. No sé, saps? Jo què sé, a mi si mos jo crec que si a alguna de nosaltres ens passarà alguna cosa i estàs en aquest moment i mos porten els dos a l'hospital, a mi m'agradaria saber què està passant en tu o en Mònica o en Tono, no? Clar. I tornant una miqueta al tema del poliamor, jo sí que m'agradaria un poc saber quins són els requisits, no? o què s'ha de complir per a poder establir una relació poliamorosa. És a dir, no és tan fàcil... Requisitos denegada. Com baremar-te per a poder saber si eres apte o no? En el sentit de, per lo que comentàvem i fem la broma un poquet a l'inici del programa que diem, els cunyaos estos de sí, això són tot tonteries, això és perquè folleu tots entre tots i és una excusa per follar. Clar, al final jo crec que cal un respecte, no? Una responsabilitat, o sigui, no es tracta simplement de follar per follar i ja està, no? No, perquè, perdona, perquè és que esto se no ho diu rebente, al final la gent que aneu de cunyaos que diu aquestes coses, que suposadament esteu en famílies monògames, acabeu tirant-se a gent sense respectar a la vostra parella i sinó que... I si és un altre canvieu d'excusa, saps? No sé què contestar primer perquè és que m'ha preguntat interessant, ho acaba de dir Gonzalo. Que tenia la punta a la llengua. Claro, perquè hi ha una part que el sistema se perpetua de forma monògama, en teoria, però no és una monogàmia real, perquè s'ha sabut de tota la vida que la monogàmia se cumple, però no mucho. Aleshores, això seria una altra part. Clar, però no es complís la majoria de vegades per part de l'home en les parelles heterosexuals tradicionals. Clar, ahí està, no? Com que dintre del sistema de la part que són els homes els que han tingut el privilegi no? De tindre aquestes dobles vides, no? Els mujeriegos. Els mujeriegos, prostitució, Puteros, etc. vaja. Sí, mira, de fet, la setmana passada... No, s'ha agarrat un any. És que tu no estaves en el cotxe, però tu sí. Tu vam anar a deixar-te a ta casa i vam pillar a un home en plena faena. Sí, carregant a una xica en el cotxe, sí. Sí, que no estava morta. Que has anat deixant carregant un guante. No, estava viva i anava ben fresqueta la xica, que feia calor. Clar. Mònica s'ha quedat en xoc. Xoqueada total.
Després, la part que has dit de requisits, a veure, jo no sóc així la repartidora de carnets de poliamor, perquè això és molt difícil, com de feminisme, de tot, no? És com, què és lo bueno? No mos agraden els purismes. No mos agraden, no? Però sí que hi ha un punt principal per el que estem dient de esto es follar por follar, no? Pues igual hi ha gent que en nom del poliamor pot fer-ho, no? De dir, jo soy poliamoroso i faig el que em dóna la gana, no? I la qüestió del poliamor, molt important, és que no és faig el que em dóna la gana, sinó, com tu bé dius, no? La part de la responsabilitat afectiva, no? Que moltes voltes no tenim molt clar què és, però és la part de tindre en compte les necessitats de l'altra persona i també les meues, no? I poder fer algo en què pues, ens fem més bé que mal. Clar, això em pareix supercuriós i has donat en el clau perquè jo crec que moltes vegades ni en les parelles monògames es dona aquesta responsabilitat afectiva de la que parles. Exacte. No? És a dir, moltes vegades, bueno, i si no, és que si no, no hi haurien separacions, és a dir, si fos tot. No? I al final, què és una relació? És que una relació és un respecte, és guardar fidelitat, no la fidelitat tradicional, sinó fidelitat al pacte que s'hagi establert, no? Jo això, fa molts anys vaig escriure un text que parlava d'això, no? Sin serio nada de eso. Però és de veres, parlava d'això, de que al final, quin era el problema de que per què ens han de donar aquest contracte que signen la parella, no de casar-se, sinó el pacte tàcit sentimental, per què ens ha de vindre donat? Per què no el podem redactar nosaltres? I jo crec que això és el que fa precisament el poliamor. El poliamor, no? És com anem a construir la relació com nosaltres necessitem, no? De la forma que necessitem i intentar pues, estimar-se el millor possible. No? Perquè hi ha una part... Brigitte Vasallo en el llibre de Pensamiento monógamo o terror poliamoroso, te pega una petarda al cap per quan te'l llitges, però és la part de no anar deixant cadàvers emocionals, no? No anar tinguent relacions que al final estem immolant-nos a nosaltres mateixa i fent-li mal a altres persones, no? És com aquesta part de responsabilitat i de fidelitat segons el pacte, no? Que nosaltres creem. Exacte, sí. Molt interessant això també, i es desvia una miqueta del tema, però jo he tingut relacions en les quals estava ben abocades ja al fracàs i clar, al final guanyar-les perquè no es té la valentia suficient ni per una part ni per l'altra de posar-li punt final quan les dues persones són conscients que el projecte ja no té més recorregut, no? Clar, aleshores, això què és? És falta de valentia? És falta de responsabilitat afectiva que comentaves? Jo trobo que jo no ho categoritzaria de valentia o no, perquè és un judici que al final crec que no és necessari, però sí que hi ha una part que crec que els mites de l'amor romàntic ens han petardat molt amb això, no? Igual jo no tinc molt clar, però vaig a veure si la relació funciona, no? I igual jo tinc unes expectatives sobre la relació que no són reals, però que jo vaig mantenint, no? Però què és això dels mites de l'amor romàntic? Explica'm-nos una miqueta. És que hi ha molts mites de l'amor romàntic. Ah, sí? Sí. Què seria, com la pel·li Disney? Anava a dir-ho, m'ha portat la boca. Un poquito sí, no? Perquè l'amor romàntic, o sea, sabeu un poc d'on sorgeix l'amor romàntic provenzal? Sí, bueno, yo paso palabra. Pensava que dius que sí, Gonzalo. No vull cagar-lo, o sea, jo tinc la concepció d'amor romàntic un poc de lo que han dit, no? De lo que ha dit Tono, de les pel·lícules de Disney i tal, i de esto que se'ns inculca un poc de buscar la teua mitja taronja i tot este tema, de lo que vull dir-te, o sea, que tu mateixa no pots ser feliç per tu mateixa, que necessites una persona que te complemente. Spoiler, és mentira. Spoiler, no, mi ciela, no és així. Déjalo, amiga, date cuenta. Claro. No, pues n'hi ha una part, no, que este amor romàntic naix com en contraposició a els casaments que hi ha de conveniència. Vale. Hi ha casaments de conveniència, no sé si és el medievo, és que esto de les dates no estic molt bé, no? Però entonces està com... Fins a fa 4 dies, 4 dies. Jo crec que fins al segle XIX. 4 dies. En certs països encara es veia. Sí, clar, en Àsia i tot això. Però com a nivell medieval, i la part com també literària de l'amor romàntic, no? Este amor prohibit, que és com algo visceral, que jo si m'enamore no puc fer res, i este amor... Julio no. Romeo y Julieta. Julio Iglesias. Otro poliamoroso mal. Exacto. Muy mal. Poliamoroso y mal. Lo que cuelga. Es que anava a fer un mix entre Julieta y Romeo. Julio no va a dir, no? Julio fusión. El xipeo. El xipeo. Sí, perdona, que també interrompo. Que va. Aleshores, naix un poc d'ahí, no? I entonces estan els mites de l'amor, del
amor todo lo puede, si s'esforcem per Mira, aconseguir és que que més urticària, funcione. en Urticària, sèrio. però hi ha una part que poden dir, no, esto no va conmigo, i tu vas i xafes el xarco. Sí, totalment, Tu dius, jo d'esta agua no beberé, i ahí estic tragant-me el gos sencer o dos, si m'apures, Efectivament, no? sí. Aleshores està aquesta part de la mitja taronja, no? Que moltes voltes parlem de necessito una persona para que me complemente, no? És que me falta algo com si fuera un bolso, no? Com si fuera un bolso. O uns pantalons o una sortija. Claro, i ahí al final també això, jo crec que ahí ja comença a detectar-se un problema de responsabilitat afectiva, no? Perquè en el moment que tu penses que necessites una persona per a complementar-te, baix el meu punt de vista, jo ja pense que tu tens ahí uns problemetes que que t'has de treballar. carinyo. exacte, i que a tots ens pot passar, a tots i a totes ens pot passar i no hi ha ningú problema, però clar, en el moment en què tu busques, ¿vale? Perquè jo crec que podem parlar de buscar a una persona que te complemente, és que em sap mal, però és que tu i aquesta persona no vas a tractar-la bé, perquè senzillament l'estàs veient com un complement, no? Estàs veient com un complement que pots tindre ahí sentat per a dir que guai, demà quedem a sopar i jo porte el meu complement, saps? O sea... O ja puc beneficiar-me de l'oferta 2x1 de l'hotel, saps? I l'espa. Clar, exacte, és un poc això, no sé. I en relació a això hi ha un mite dintre les d'amor romàntic que és el d'exclusivitat. Ai, hem obert el meló. Hem obert el meló, que també així la moral cristiana mos ha fet molt de mal. I perdona, jo antes d'això volia comentar un mite que no sé si sabeu, ¿vale? Però és el mite del hilo rojo o algo així. Uy, esto es una leyenda, creo que japonesa. Sí, y es que tú... Pero chino japonés. Buenas noches, Panamá. Tía, pues la qüestió és que aquesta llegenda diu que tu estàs lligat per un fil roig en... No l'has escoltat? És que és genial. És que és genial, a nivell sí. romàntic és genial, no? Exacte. A nivell real ja... Netflix té una pel·lícula, ¿vale? Sobre Es diu això. així? No sé, és que es diu així, no, que tracta això. Vale. Que a lo mejor diu hilo rojo o algo així, no ho sé. Bueno, pues la qüestió és que t'unís a aquesta persona estiga del món un fil roig, ¿vale? Aleshores és com, uau. De Però quin un quin fil tipus de roig? fil? De llana? No, yo estaba pensando en el de las galletes, que abres las galletes que siempre tenga y Per vaya a abrir el favor, paquet. el abre fàcil que no és fàcil. Tal cual. Jo me n'imaginava més... Hemos sido engañados. Sí, jo me n'imaginava més cinteta de raso, d'esta aixina de raso, en els que pots fer sa. Mira. Fantasia. Bueno, això era lo que... I tu dius... Clar, jo entenc que això va molt lligat amb la mitja taronja, no? Exacte. Bueno, en la meva feina que parlem molt de relacions i dels mites d'amor romàntic, bueno, Sara i Pauli, les nostres companyes, fem una broma de ostres, la mitja taronja. Comença a eixir en una persona i dic que casualitat que la mitja taronja estiga així en el meu poble. N'hi ha 40 milions de persones i vaig a el hilo rojo del destino Claro. me ha unido al vecino del quinto. Claro, o sea, que poca feina van a tindre és pues això, és de... El mític. No anava a dir, pues, per exemple, és una tentació on tinguin la tenda de Sally, que té que tindre cinta roja per unir a la gent del món, o el d'Anna, o manteneu lo que vos vull dir. Filigrana. O filigrana. Totes les merceries d'Antinyent, va, una altra. Publicitat encoberta. Exacte. Sí, i al final és això, no? Vull dir, jo crec que això també va com... M'ha vingut al cap este mite, per el mite que has comentat tu, de l'exclusivitat, no? Perquè al final és un poc com, buah, com vas a trencar esta màgia o com vas a trencar este superfil roig que t'estan en una altra persona sent-li, vull dir, no guardant-li exclusivitat, sent-li infidel i tal. I podem parlar de què és l'exclusivitat, no? Què és l'exclusivitat? Claro. Perquè és que, claro, estem parlant de sexe, estem parlant de besos, abraços, de què parlem? Exacte. Sí, jo crec que com a concepció global la gent entén com a exclusivitat això, no? Com guardar-li exclusivitat sencera tant de, sobretot, sexual. Jo crec que sobretot sexual, Sobretot sexual, perquè en aquest sentit hi havia un tuit o una, no sé, una anecdotilla d'internet que vaig llegir. Sí, i dia algo així com... Per a mi, o sea, per a la persona que ho escrivia, no jo, que per a mi a lo millor també, és pitjor, o és pitjor una infidelitat. O sea, és pitjor infidelitat el dir totes les nits, bona nit, et vull molt per WhatsApp, enviar un WhatsApp, que el fet d'una nit tirar-te a algú, no? Vull dir, si la teva parella que dorms amb ella totes les nits està amb una altra persona que no eres tu, el bona nit o el t'estime o el que siga, tu no ho veus i
què és pitjor, això? O que una nit isca de festa s'enrotllen algú i acaben tinguent sexe? Saps? És que, clar, ahí lo dejo. Però, bueno, és veritat que tot això és dins d'un context d'exclusivitat, no? O sigui, seria un debat dins de la caixa. Jo és que crec, i per lo que tu em dius que sempre vaig com un poc a l'arrel del problema, no sé si serà el cas, jo és que crec que la societat, és que ni me lo planteo, com Rita Barberà al dimitir, no? O sigui, és que jo crec que la societat ni es planteja el fet de que existisca o que existisquen diversos tipus de relacions que no siguin monògames, exclusives i, bueno, pues tot el que ens ha ensenyat la societat, el patriarcat i tot el que m'he estat comentant. No interessa. Clar, i directament ja en el moment, i és un poc com tot, no? En el moment en el que dissentisses, en el moment que tenisses de la norma, ja és que com estàs superetiquetat i estàs super tal, és que ja ni em plantege quin tipus de relació estic tenint, quin tipus de relació vull tindre, no? I si estic a gust en la relació que estic tenint o no. Jo penso. Sí. Que m'ha fet així una careta. No, a veure, que a nivell teòric està molt bé, però jo sincerament ho dic, jo no sé si estic preparat per a una relació poliamorosa. Vale, però jo no he dit això. Jo dic que la gent directament no s'interessa per... Tu sí que t'interesses en el sentit de dir no et jutges, vale? No, jo sé que tu no vas a jutjar a una persona poliamorosa per estar en una relació poliamorosa. Jo el que em referís és que a lo millor m'equivoque, però jo ficaria la mà en el foc perquè moltíssima gent en relacions monògames directament, doncs, per exemple, poliamor, infierno. O sigui, em sembla un poc com quan abans l'Església Catòlica te dia que si eres gay anaves a anar a l'infern. Pues ara no hi ha Església Catòlica, no? Però com a que s'ho han creat... Sí que n'hi ha. O sigui, sí que n'hi ha, però que com a que la gent que no és practicant, per així dir-ho, com a que s'han creat un poquet nosaltres mateixa les camises estes de força, d'11 vares, no? De dir, ui, si esta camisa no t'adapta, pues vas a ir a l'infierno. També hi ha una part de lo que tu dius, Gonzalo, que crec que si dius, ostres, veus relacions i tu no te sents segur en la teva pròpia relació, igual te sents en risc, no? Si veus que altres persones... M'explique, no? Sí. Si jo tinc una relació en què la meva seguretat en l'altra persona està basada en un contracte verbal de que anem a ser fidels, això implica que jo no m'he de gestionar moltes coses o no he de pensar en inseguretats que puc tindre respecte a la meva relació. Si este contracte, estas puertas al campo, les llevem, significa que he de pensar en moltes coses i a voltes jo crec que aquests judicis poden néixer de la inseguretat de pensar, ostres, si aquestes persones estan juntes, aixina, això vol dir que la meva relació... Què passa en la meva relació? No sé si m'explique. Sí, t'expliques molt bé i jo te volia preguntar, i tu creus que ahí està relacionat un poc el tema de l'autoestima? En quin sentit? O sigui, vull dir-te, creus que si una relació arriba a un punt en el que decidissin parlar, no? Si la relació s'obri als nivells que ells consideren que s'ha d'obrir, una persona pot veure's com amenaçada, entre cometes, vale? Per dir-ho així, amenaçada d'aquesta relació per altres persones, perquè no creu que sigui el moment per obrir la relació, per molts motius. o perquè aquesta persona se sent vulnerable, no? O que comença a partir d'ahí dir, ostres, a lo millor no soc, pues, no sé, me ve al cap, pues, trobarà una xica més guapa, trobarà un xic més guapo que jo, més interessant que jo, i me deixarà. O sigui, m'entens un poc, no? Que claro, sí, però a mi partia un poc de la reflexió de que aquestes preguntes ja existeixen, no? Pots trobar una persona més guapa, més lista, no? Aquestes inseguretats les puc tindre igual, el que passa és que jo faig este contracte monògam i me fique la vena, no? I faig com que no veig, però la realitat és una altra, no? Que al final les parelles monògames moltes voltes se trenquen i tenen noves relacions, no? I és com hi ha persones que van encadenant relacions monògames, no? En aquest sentit. Sí. Que tampoc significa, bueno, crec jo que tampoc significa que si una persona està encadenant relacions monògames has de plantejar-se, hòstia, potser tinc que estar en una relació poliamorosa. No. Clar, exacte. Jo és que crec que el que passa és que vaig a merda de valors sense inculcar, saps? O sigui, vull dir, vaig el meu punt de vista, perquè és que Jope al final considera que ens acabem clavant sota unes pressions i sota uns conceptes que ens han venut un poc la moto, no per el que tu dies de... O sigui, per el que comentàvem antes de les relacions monògames i tal, que després ens vegem en una desil·lusió o perquè jo no sóc la persona més experimentada en relacions, però o sigui, puc entendre que quan estàs en una relació monògama, ¿vale? Parlem d'una relació monògama, i no sé, fiquem-nos en el cas que sí que s'ha parlat en aquesta persona quin tipus de relació vols tindre i tal, i per part de l'altra persona passen X coses que s'acaba trencant la relació, sí que notes que
O sigui, sí que puc entendre com de fort ha de ser el trencament de la confiança en la persona que tu estimes. Vale? M'explico un poc el que vull dir. Aleshores, jo crec que també el que ens passa és un poc això, no? Que no acabem d'entendre o que la gent no acaba d'entendre com poder construir o com poder establir relacions poliamoroses, no? Si no podem gestionar o si no sabem gestionar exactament bé una relació monògama. Exacte. Perquè, clar, les mogudes es multipliquen, perquè t'has de plantejar més coses, no? En relació a el que deia abans Tono, no? De què me pot sentar pitjor? Que se titen algun dia, no? O que escriga missatges. Això, hi ha un concepte que es diu economia de l'escassetat, no? Que és com que a nosaltres ens inculca que si la meva parella m'estima, m'ha d'estimar a mi, i que si estima a altres persones, això va en detriment de lo que m'estima a mi. No és com si la meva parella estima a moltes més, jo perc, no? I entonces com que hi ha una part que això no és real, no? Perquè l'estima, igual que la meva parella estimarà la seva família, les seues amistats, pot estimar també en el sentit sexual i afectiu a una altra persona sense que implique que la meva relació vagi mal. No? Clar, no sé si m'explique. sí, totalment d'acord, però jo torno a la pregunta que ha fet Gonzalo, perquè em pareix que és que jo crec que ahí està la clau, és a dir, el treball d'autoestima previ. Clar, per a ser capaç de superar tots els paradigmes en els quals ens han criat i ens han educat, clar, és brutal. No tota la gent crec que està preparada, perquè jo mateixa no sé si ho estaria, no? O sigui, al final has de trencar una sèrie de tabús i una sèrie d'ensenyances que estan a tot arreu i que... Tot el temps. Clar, o sigui, has de trencar un paradigma totalment i no és fàcil, no? No, no és fàcil. I també hi ha una part de que al final hi ha persones que tens unes preferències, no? La idea d'obrir el meló del poliamor no és dir que això és millor, saps? Que és més guai. No és això. Simplement és dir que aquesta possibilitat existeix, saps? Que no simplement has de tenir una relació que implique monogàmia de me caso, nos vamos a ver juntos, tengo hijos, tot això, no? És com, hi ha altres formes de relacionar-se i d'estimar-se bé, no? Que no és una monogàmia. Clar, i perquè existeix, així com nosaltres sempre suportem un poquet el nostre terreny, no? Que és la comunitat LGTBI. Vull dir, existeix una eixida de l'armari del poliamorós? Sí, efectivament, no? Quantes persones conegueu que tinguen relacions que consideren poliamoroses i que no siga des del vicilleo, no? És un poc que està clar, a tots ens agrada parlar, no? Del vicilleo, però de no, és que esta persona està de no sé què, no? Però una persona quan ha de dir, ui, que igual m'estic gitant amb més gent, això no és algo fàcil de dir perquè hi ha molt de judici. En molts sentits, no? Perquè està molt el cristiana del sexo, que el sexo está bien, pero no mucho, porque es para reproducirse. Claro. Encara que diguem, no, esto no va conmigo, también la tengo. Sí, clar. I tinc com interioritzat Ahí es desveu una miqueta del tema, jo sempre vaig un poc per la tangent, però sí que m'interessa molt això que dius, de que el sexe és únicament per a la reproducció, perquè això també enllaça molt en la concepció que té la societat o sigui, situar en el punt central del sexe, no? De la pràctica sexual, la penetració. No? O sigui, jo crec que hi ha un problema en aquesta societat i és ixa mateixa, no? Que al final jo crec que es hereva d'aquesta tradició judeocristiana i de la mentalitat de que és que el sexe únicament serveix per a reproduir-se. És la concepció que té la gran majoria de la gent que el sexe no és sexe si no hi ha penetració. Sí, de fet no consideren pràctiques sexuals si no hi ha penetració quan no és així, no? A nivell oficial? A nivell oficial no, a nivell de la gent, del carrer, saps? Que jo confio que les coses estan canviant un poquet, no? Que la gent està fent molt pico-pala amb això, no? De relacions sexuals i que no, pues, la penetració és l'únic que pots fer, no? Està a part de los preliminares, que és esto de preliminares, no? És com... És sexe, no? Relacions sexuals. En aquest sentit jo crec que la comunitat LGTBI porta prou avançat a l'heterosexual. De tota manera, també és veritat que ja porten prou anys les dones dient que a moltes dones no els satisfà plenament el pur acte de la penetració tradicional, no? Clar, si porten tant de temps dient-ho, per què no fem alguna cosa ja? Vull dir, per què no canvia aquest paradigma? No? Això és una reflexió, no? Cara a la societat que... És que jo tinc la sensació que està canviant un poquet, no? A voltes em perquen igual els adolescents, no? Com ho viuen, crec que la pornografia està fent ahí un poquito de mal, no? Perquè no hi ha una educació sexual com
real, no? Pues Sí, igual no, fan no algunes existeix. cosetes, però és molt difícil, no? I dintre de l'adolescència. Però jo sí que trobo com que s'estan fent coses, no? I que jo quan parlo amb les amigues, els amics i tal, sí que està com molt més obert. Això, ¿no? Com hablar de la analidad en los hombres heterosexuales. Efectivamente. ¿no? Esto también parece que está abajo de la Sí, alfombra. bueno, i també jo en algun cas també he trobat alguna dona que m'ha preguntat, no fa mal, és que jo quan vaig a fer caca fa molt de mal. I jo pensar, m'ho estàs preguntant en sèrio? I quan pareixes dona gustet, no? Vull dir-te, és que a veure, al final, no sé. Sí, no, però que vull dir que quan jo vaig a follar, no vaig a cagar, no és lo mateix. Això estic dient. Bueno, claro, Però com vas a tindre un fill, no vas a follar, vas a tindre un fill, jo què sé. Però bueno, nada. Sí, i jo crec que al final és un poc el que comentava Mònica, no? La falta d'educació sexual que hi ha, no? O sigui, vull dir, si esperem que l'educació sexual que tinguin els nostres i les nostres adolescents, bueno, adolescents i xiquets i xiquetes, siga entrar a Google i ficar una pàgina porno X i veure ahí l'educació sexual, veure ahí vídeos d'X i diguen, pues mira, esto es lo que hi ha que fer, pues evidentment que normal que tot el món, o quasi tot el món, pensa que l'única relació sexual que és vàlida és la penetració. No? I jo trobo que les dones també tenim com més consciència, Sí, no? De que el plaer total. és nostre i això que abans igual era un poco de pasada de bueno, no pasa nada, es como sí pasa, yo Claro. me lo quiero pasar bien. Claro. No? I Claro. que hi ha una reivindicació del plaer femení perquè s'ha deixat de banda completament. Sí, o sea, que al final les relacions afectives que no giren tampoc al voltant del falo, no? O sea, que no siguin falocèntriques, que hi ha Completament. molt més allà. Sí, que hi ha una altra persona Claro. practicant el sexe que lo que Hola. és una dona, saps? És que- Hello. Clar, exacte. I canviant una miqueta de tema, perquè han parlat prou del poliamor, però i què passa amb aquesta moda que hi ha avui en dia, que alguna gent abandera? Clar, i que potser emmascara de poliamor el que no és poliamor. Jo estic amb el que estàs dient, que hi ha una part de este postureo, Sí. ¿no? Igual que postureamos con otras cosas, pues el poliamor ahora es mainstream y está guay, ¿no? Como tener esta concepción moral de yo es que soy libre, entonces creo vínculos como quiero, i hi ha algunes persones, no vaig a dir moltes, no? Que poden abanderar-se del poliamor fent molt de mal Exacte. i perpetuant el que passa amb les relacions monògames, però com multiplicant-ho, no? La part de no tindre responsabilitat afectiva, de no comunicar-te, no? Hi ha unes red flags, no? Alertes de comences una relació i és com yo es que quiero que todo fluya, es que no hace falta que nos hablemos, ¿no? Porque esto... Se sobreentiende. Se sobreentiende. Estamos tan conectados que... No, cariño, no. S'han de parlar coses... Claro, no som ara Miss Fuster. No som ara Miss Fuster, gràcies. Gràcies, no? Però com que hi ha igual també un aport al compromís, no? Moltes coses que fan que hi ha gent, soy poliamor porque hago lo que me da la gana. I és com, no, cariño, no. Això no està bé. Això és fer-se adult. Això... No, fer-se matur, que també hi ha un programeta per ahí que van gravar. Hem reflexionat molt sobre això, sobre el fet de assumir responsabilitat, no? Al final, també a nivell sentimental o emocional. Entonces es important, no? Com no donar falses expectatives a altres persones, no? De dir, jo sé que no vull res seriós en tu com a algo més i per a mantenir relacions sexuals en tu, pues no soy claro. Claro, t'escric un exemple. missatge a mitja setmana, no? O què tal? O persones que pressionen a la seva relació quan has dit, no? Entonces, esto se pot obrir una Exacte. relació que està ja tancada, no? Que pressionen a una persona que no vol per a obrir una relació, no? Això sempre s'ha de fer des de la decisió i la consciència, òbviament. Clar, però i així estem parlant molt a nivell teòric, no? A mi sí que m'agradaria saber, bueno, tu com a psicòloga, que també treballes prou el tema de parelles, no? O sigui, o de relacions de parella, i sí que m'agradaria saber què passa quan existeixen, clar, perquè a nivell pràctic existiran friccions, no? Quan una parella decideix obrir la relació, entenc que existeixen friccions, no? De, no sé, d'algun tipus, no sé, si les barreres no s'han deixat clares o... Algo que per a mi planteja com el poliamor front a la monogàmia és que en general la monogàmia tu tens una relació i és com que ja consideres que és estable, no? Entonces com que els acords que tu has fet al principi com que es mantenen, no? En el poliamor hi ha una flexibilitat d'aixòs acords. Aleshores, òbviament, hi ha friccions,
no? I hi ha conflictes perquè passen coses i no sempre ho fem bé. I està bé no sempre fer-ho bé. La qüestió és confiar en les altres persones i intentar fer-ho el millor possible. Llavors, la comunicació és una eina superimportant, dir què necessite, quan ho necessite, de quina manera ho necessite, escoltar a l'altra persona és superimportant i intentar fer-lo el millor possible. No? I cagades anem a fer segur. Clar, i tu que estàs un poquet més coneixedora d'este món i tal, quines classes de relacions poliamoroses hi ha? És a dir, per exemple, posem el cas que una parella és una parella nuclear, no? I que decideix establir més relacions, cadascú pel seu compte. I si les relacions se les compten una a l'altre, no se les compten, o com funciona, o depèn, o... En aquest sentit, el que tu dius de com una relació principal i altres relacions fora, a voltes no se parla d'això com a poliamor, sinó com a de monogàmia oberta. No? Perquè és com que tens una obertura però la jerarquia la mantens, no? La jerarquia de que la parella és el més important. Aleshores, s'ho compten o no? Doncs depèn. Hi ha gent que igual li ve superbé contar-se-ho i altres persones que no, no? Hi ha un concepte que és la compersió, que és estar a gust i sentir plaer quan la teva parella o altres persones te conten encontres íntims o sexuals amb altres persones, no? Hi ha gent que pot sentir-ho o té més facilitat de sentir-ho, altres que no, o altres que no s'ho volen treballar. Però això és una filia sexual? No, no és una filia sexual. És com, seria com un poc no exactament, ahí esto en pinces, com el contrari de la gelosia, no? La gelosia me fa pensar que si tu tens un vincle a l'altra persona, jo pierdo i me siento celosa, no? La conversió és que bé que te ho hagis passat bé. Igual que si la teva amiga te diu, chica, que m'he tirat a i que bé m'ho ha passat. I tu dius, ole tu coño, moreno. Ole tu coño. Entonces, que tu això pugues sentir-ho per a una persona que tu tens un vincle també sexoafectiu. Wow. De concept. Superguai, Però, tia, de concept. Però això és un nivell d'evolució superior al meu estic. És homo sapiens sexu. Claro, i hi ha persones que els ve millor no saber, però què passa? Tu imagina't que tens una relació en què tens molt de contacte, o inclús convius, no? I dius, jo no vull saber res. Si tens molt de contacte i hi ha una bona comunicació, els forats que no sabes nada, sabes que passen coses. Aleshores, això també pot generar més incertesa o més incomoditat que altra cosa. Sí, te pot causar ahí un problema. Per tant, cada relació o relacions és un món. Com diria la meva besàvia, cada un sa casa sap on es penja el cresol. Efectivament. Pues mira, sí. A mi m'ha resultat superinteressant perquè no sabia el concepte de monogàmia oberta, ¿vale? I te l'agraeix que me'l dones, o sigui, que el dones, que ens l'hagis fet conèixer, perquè, i això és un poc experiència personal, ¿vale? Jo, bueno, vosaltres ja ho sabeu, pues, fa una època vaig conèixer una persona, ¿vale? Que no és valenciana, no és d'ací. Per eliminar, saps? Exacte. Per si algú li ha petit... ¿Quién es quién? Clar. Tiene gafas. És rubio. Bueno, la qüestió que, bueno, la vaig conèixer una nit de festa i a partir d'ahí vam establir com un vincle, no? La relació. Clar, exacte. Bueno, com aquesta persona no és d'ací, es van veure sols i ser cap de setmana i a partir d'ahí no sabien què anava a passar. Què anava a passar? Bueno, pues al final van quedar més vegades i tal, i bueno, jo em vaig enterar aquest cap de setmana quan estava en ell que ell tenia una relació, ¿vale? Clar, què passa? Sorpresa. Que, bueno, després d'això vam anar, bueno, i me va comentar quin era el seu punt i tal, i o lo tomas o lo dejas, ¿vale? Vosaltres ja sabeu que jo soc molt de viviendo al límite i vaig decidir tomarlo. Clar. La caja. Elijo la caja. Jo seria ese totalment. Clar, m'ha resultat molt curiós este concepte perquè ja, bueno, una vegada vas agafant ara només, confiança. Mira. Més confiança en l'altra persona, quan agafes confiança en l'altra persona i, pues, no, pues, t'obris i parles i tal, clar, ell me va comentar a mi que al principi va ser com un poc xoc, ¿vale? Perquè l'altra persona no sabia que estaven en una relació poliamorosa, no era poliamorosa, era monògama oberta, i es va enterar perquè ell parlava molt de mi, no? I al final l'altre va ser com un poc de hola, què està passant esta persona que ni tan sols té no sé ni quin idioma és
I sé nom perquè no és espanyol tampoc. Estàs donant moltes pistes. El trobarem. És com... I m'ha resultat supercuriós per això, no? Perquè jo diria, hòstia, pues claro, és que a ell hi ha un problema supergreu de responsabilitat afectiva en la teva parella, no? De, jo què sé... Clar. Una miqueta fortet. Sobretot si... Per mi no, per l'altra persona. No, clar, tu, pues, si eres una engaña de la vida, si tú vas a anar ahí y él va a soltar el pastelón, no, mira, es que tengo un novio allí en aquel És puerto. una història d'amor. Es una historia, yo veo una historia... Semiabierta. És una història d'amor. Exacte. Bueno, pues si voleu, arribats a aquest punt, podem escoltar la secció de la nostra amiga Lucrecia de Borja, que també avui ens ha deixat un recaet. Divi. Vale? Pues bueno, va, anem a tirar-li. Ponle allà. el play. Fica-li tu, Mònica, avui. Ai, vaig, que no arribe. Hola, titis. Ja sé que la cosa avui va de poliamor, però és que jo això no ho acabo d'entendre. Ho respecte molt, I una vegada una persona em va dir que jo sóc un clar exemple de persona poliamorosa, encara que jo no ho sabera. Que jo crec que no. Total m'ho va dir perquè en ese moment jo tenia 3 nòvios. Que sí, a veure, jo tenia 3 nòvios, però perquè cap dels 3 m'omplia realment. I així podia estar només una estoneta amb cadascú, perquè si em passava massa temps amb algun d'ells m'agobiava. És que a mi la gent m'acaba cansant. Però, a veure, és que realment això no era amor, això era sexe, era desig, era... no sé el que era, però això no era amor. Que potser és que sóc una romàntica i tinc un concepte molt elevat de l'amor i res arriba a aquest punt, o que l'educació patriarcal m'ha marcat massa. Però per a mi l'amor és voler al teu costat algú a qui realment no necessites, però amb qui estàs tan a gust o més com podries estar tu a soles. I ho dic des de l'experiència de que jo a soles estic de puta mare. I algú amb qui estar tan bé com amb mi mateixa, doncs això és genial. Però clar, és que ha de coincidir que la persona amb qui vols veure pel·lis siga la mateixa amb qui vols viatjar, la mateixa a la que contar-li les teues mogudes i la mateixa amb qui tingues ganes de fer sexe. I per si això fora poc, és que ha de ser recíproc. Clar, si això ja és com superlocurón per a trobar una persona xina, com per a trobar-ne més d'una. A veure, de veritat, ameu-vos. Bueno, pues així ho tenim, una setmana més, les històries de la nostra amiga Lucre, que, com no podia ser d'altra manera, ella també ha viscut el poliamor, o no? No? Ella no ho té clar, no? Hi ha una part que diu, ai, a mi m'han dit que jo sóc poliamorosa i no ho sabia. I jo escoltant he dit, ai, doncs igual sí, no? Perquè hem parlat de la monogàmia i el poliamor com a monogàmia, tinc només una relació, i poliamor, doncs en puc tindre més, però no hem parlat de la part de decidir que estàs soltera perquè vull. I això Molt també important. és molt important. Un aplauso també, per això. Un aplauso. No, però fora conyes, o sigui, l'autoestima Que no, també, en serio, en una societat com en la que estem, que ja hem parlat molt de la pressió, també en altres capítols, en altres programes, de la pressió social que existeix per trobar una parella. Moltíssima. I perquè, clar, el fet d'arribar al punt de construir-te a tu mateix i dir, no em fa falta, no? No em fa falta, no? I si vull que estar Sí, en 2 o és 3, heavy, està bé i pues, li diré a no sé qui que passa esto, però vull que estar soles. I això també trenca la norma. Sí, perquè sobretot... històricament, perdó, Perdó. històricament, si decidís estar soltera, és que igual le passa algo, no? Esta persona que està sola, perquè està sola. No? És com que hi ha molt de prejudici Clar. i molta pressió respecte a les persones solteres. I, ojo, que és una decisió, que puc estar soltera i puc estar superbé. Clar, i és que anava a dir justament això, no? El fet de que decidir que vas a estar soltero o soltera és com el fet de dir, sé que vaig a enfrontar-me ja a estos tipus de comentaris i ja tindré que pagar per 2 en l'hotel, que a mi se m'ha quedat això molt marcat, però és que és de veres totalment, perquè és que és aixina. Vull dir, és que el món està estructurat per a parelles, no? I aleshores és, pues eso, saps? Que vas tindre que aguantar els prejudicis estos de pues nada, tiet solter, Pobreta, què li passarà? Veges tu, quina desgràcia, que ningú la vol o ningú esa, el o vol. ja arribarà a un poble que tu has Ja dit, arribarà. el més hardcore, sí, no, però ja arribarà a comentaris més hardcore com volen dir, pues si estàs soltero o soltera per algo será. Pues mira, chica, yo qué sé, a lo mejor es porque está mejor solo que mal acompañado. Efectivament. Jo què sé. No? I que també moltes voltes en la societat se valora que la solteria és una fase. No? És com,
es la fase entre que no tens parella. Y es como, ay, estás soltero, ay, pues que te presenta no sé qui. ¿Sabes? Déjame estar, yo te he preguntat. Sí. Jo vull quedar en algú, pues ja t'ho diré. ¿no? Claro. Entonces, Lucre, ole, decidir estar soltera, Sí. també trenques la monogàmia i hi ha una part que pot ser de poliamor. Tu veuràs. Hay una historia. Pero no sabemos si es de poliamor. Efectivamente. Qué guay, pues la verdad es que ha sido una charla súper interesante. Jo he de fer una petita confessió. Confessió. I és que no és res de l'altre món, però quan este programa estava ja en la ment de Tono i meua, així germinant un poc, que encara no sabíem si atrevir-se o no, per Pasqua d'enguany, quan encara estaven bueno, hi havia restriccions de Covid encara molt dures d'estes de pues, només 4 persones per taula o així, no. Que vam anar a dinar un dia de Pasqua, justament vam coincidir que es vam sentar nosaltres 3 juntes i vam parlar un poc, no sé si recordeu com d'estos temes, perquè vam parlar un poc de les relacions. Ara me viene. Una nebulosa. Sí, Flashbacks. però això va ser perquè ese dia hi havia agua bendita. Agua con misterio. Tornem a lo post-gay. És que és tot cíclic, tia. Tot al principi torna. La curvatura del círculo. Tal És que qual. nosaltres ens haurà com tancar, Es no? como, Això, con la casa de los espíritus o una Sí, dice. sí. Pues sí. 100 años Y de sí, soledad. deberes, nosotros ya vam començar a parlar. Sí. Però jo crec que és un tema, bueno, és interessant, és a dir... És superinteressant. Però sobretot perquè, igual que la comunitat LGTBI trenca l'heteronorma, no? Pues el poliamor al final lo que trenca és la relació tradicional, la monogàmia, no? Exacte. Sí, trenca la norma. Trenca la norma. Com diria Manuela Trasobares, tira la copa, no? Tira la copa. I ja està. Clar que sí. Perquè és que al final la màscara, saps? Bueno, tu com t'ho has passat, Mònica? Genial, Sí? m'encantaria tornar. Estaria Ai, tant de temps clar. amb vosaltres. Pues la veritat M'encanta. és, podríem repetir. Bueno, si vos ha agradat a tots els que ens esteu escoltant. Podeu fer el típic de ponle like Exacte. i subscriu-te a mi canal. Efectivament. Exacte. I a banda comenteu si vos ha agradat i a lo millor, qui sap, a lo millor es plantegem fer un altre... Preguntes i respostes. Exacte. I si subscriviu, recordeu activar les notificacions, perquè així quan muntem un vídeo vos hi serà una notificació de les 2 amigues de Parlar per no callar han muntat un nou vídeo. Efectivament. Pensava que anaves a dir sorteo. Ólala, que guai. Jo dic, ai, sorteo, ojalà. Todo se Tant de vendrà, bo. todo se vendrà. El sorteig jo crec que vindrà a la temporada següent, perquè ara ja estem... No, mira, perdona, jo he de dir, i perdona que t'he tallat, que així ja vam plantejar un sorteig en el capítol 2, no. relacions tòxiques, de a veure quanta gent contaves fantasia que diem en el primer programa i venia a fer-se unes birres amb vosaltres. I cero patatero. Ni una persona ha intentat contar les vegades que ho diem. És que me Pues mira, pareix fort. Tens tota la raó del món. Fins que ningú mos envie, fins que algú no mos envie el número de fantasia que diem en el primer capítol, no fem ningú sorteig. I punto. I coma! Pues xica, molt bé. Hem estat la mar de gust. Mònica, Sí. moltíssimes gràcies per haver A vingut. vosaltres. M'ha Ha sigut encantat. un plaer. I Igualment. Jo, mira, aprofito també per tancar. Vull canviar un... Per tancar la relació o per a tancar què? No, jo és que no... No, paso. Eso se come. No conec. Com diria la meva amiga Maria, que jo la vull morir i li envio un besito, que me va dir una nit, tu d'això no pots opinar. No pots opinar perquè no has tingut un nòvio. Exacte. Sí. I res, jo volia enviar un saludo a la meva amiga Clàudia, que me va dir un dia i jo pues, l'envié i que viva ella. Pues viva Clàudia i viva Puigdemont. I Cañizares. Bueno, va, cuídense. Vamos. Adéu. Besitos. La peusa per la nit que fa fred. Adéu.